En relació a les al·lusions als cors que fa el senyor Fèlix Millet i Tusell, en la carta adreçada al jutge, als cantaires i directors dels cors de l'Escola Coral i de l'Orfeó Català i al cor de cambra del Palau de la Música Catalana, volem mostrar la nostra indignació per unes referències als cors que considerem confuses i mal intencionades i que només pretenen desorientar l'opinió pública i encobrir els veritables destinataris i motius de la investigació de la Fiscalia i la pròpia institució. Volem manifestar que, contràriament al que es desprèn de la carta adreçada al jutge, ens sentim víctimes d'una gestió que ha menystingut els cors sistemàticament i que durant molts anys ens ha obligat a treballar en unes condicions de precarietat injustificada, com es reflecteix en les irregularitats reconegudes pel senyor Fèlix Millet. A l'espera dels resultats de les auditories externes que s'estan duent a terme des del Palau de la Música Catalana i en el marc d'una nova etapa que afrontem amb il·lusió i esperança, els cors volem manifestar públicament la nostra voluntat de continuar amb normalitat la temporada artística que s'acaba d'iniciar. Moltes gràcies.